Hola descobridors, ens trobem a la Florida, en l'Ensata Perpètua, i aquí podem veure l'església de l'Assumpció de la Mare de Déu. La seva jurisdicció, per això, és de la Llagosta. Està situada al carrer 10 de la Florida, número 2. Aquesta curiositat ve de la independència de la Llagosta de Sant Fost el 1945. Una de les prioritats després de la guerra era restablir els actes religiosos. Com fins aleshores la Llagosta era un barri de Sant Fost, no en tenia un temple propi. Paral·lelament a la construcció d'aquest temple es treballa per aconseguir la creació d'una parròquia de la Llagosta i el 1947 l'arquebisbe de Barcelona firma el decret de creació de la nova parròquia amb el nom de Sant Josep. La parròquia agrupa a més la de la Florida i el carrer de Grande Marrampiño. El 1948 arribaria al seu primer rector,